l'exfutbolista Judit Coromines, l'enginyer industrial i divulgador científic Jaume Bassa i l'escola de futbol Baixter de Torroella de Montgrí han estat els tres guardonats de la medalla del Montgrí 2024. Aquest guardó és el màxim distintiu cívic que concedeix l'Ajuntament de Torroella de Montgrí en reconeixement a aquelles persones o col·lectius que han destacat en algun aspecte de la vida municipal del poble. En plena vigília de Sant Genís i en el marc dels actes de la Festa Major de Torroella, s'ha celebrat aquest acte protocolari i solemne amb més de 300 persones a l'Auditori Teatre Espai Ter. Judit Coromines ha estat la primera persona a qui han donat el guardó. S'ha vist un reconeixement a la seva trajectòria i, sobretot, com a pionera en la inclusió de les dones en el món del futbol. Sempre he fet una mica el que a mi m'ha agradat, no? No m'he sentit mai estranya perquè em diguessin tu no pots fer-ho perquè ets una nena. He treballat molt per al municipi, per la mainada, donant classes al mar. Per mi és molt gratificant i que l'Ajuntament et faci un reconeixement d'aquest, bueno, la veritat és que estic molt contenta. L'enginyer industrial i divulgador científic Jaume Bassa ha rebut el segon guardó de l'esdeveniment. La seva vocació per la recerca històrica l'ha portat al seu principal entreteniment actual, l'escriptura. I no qualsevol escriptura, la seva és de temes locals i relacionats amb Torroella de Montgrí. Vaig escriure molt sobre temes que m'anaven interessant. Primer potser eren una mica temes de la meva professió, temes tècnics, temes científics, però normalment m'anava girant cada vegada més cap a el que en podríem dir la història local. L'entrega de medalles no només s'atorga a persones, sinó també a entitats. Aquest any ha estat el cas de l'entitat esportiva referent al municipi, l'escola de futbol Baixter, guardonada per la seva trajectòria de suport del futbol base local des de fa més de 26 anys. Una medalla així acaba englobant a moltes i moltes generacions que tots ens sentim part d'aquest club, d'aquesta escola, i que tots hi hem posat una mica el nostre granet de sorra. Perquè... Uns premis anuals que situen Torroella de Montgrí com un municipi de referents culturals tant per part de persones com per entitats.